L'Ajuntament reparteix més de 36.000 euros en beques per a estudiants d'ESO i batxillerat, en subvencions a projectes educatius i ajuts per a pràctiques a l'estranger. Aquest dimarts, una sala de plens amb molta expectació ha acollit el lliurament de beques a estudiants de secundària i a projectes educatius. En total han estat 22 ajuts d'alumnes de quart d'ESO, 17 ajuts per a alumnes de segon de batxillerat i 16 beques complements per a Erasmus Plus, per a graduats en cicles formatius de grau superior. Tot plegat un reconeixement a l'excel·lència acadèmica i a l'esforç. Tenim un ferm compromís amb l'educació, no volem que es quedi ningú enrere i les beques d'alguna manera reconeixen d'una banda l'excel·lència d'estudiants d'ESO i de batxillerat, que encara han de continuar la seva singladura en els estudis i per tant doncs que això ho puguin fer, no sigui per manca d'oportunitats. Es valora molt que estiguin vinculats també amb la realitat social que vivim a Terrassa i en quins contextos. Aquests ajuts representen un complement al finançament establert per l'Estat i la Generalitat i busquen que la situació econòmica de les famílies no sigui un obstacle per a l'accés a la millor educació. Pel que fa a les subvencions de projectes educatius, s'han atorgat 3 ajuts a les propostes premiades per un valor de 2.500, 1.300 i 800 euros, respectivament. També s'han repartit 4.600 euros en subvencions a projectes educatius i de 4.800 en beques per a estudiants de cicles formatius de grau superior per fer pràctiques i estudis a l'estranger.